la Peti Garradeva, del Departament de Matemàtiques i Informàtica de la Universitat de Barcelona, i ens explicarà, ens explicarà una mica quins són els fonaments d'una cosa que està molt de moda, que és l'aprenentatge profund, el deep learning, per anàlisi d'imatges. I ens explicarà alguna de les aplicacions que fan servir en el reconeixement d'aliments. Doncs, Petia, endavant, et passo la paraula. Moltes gràcies. Tot un plaer poder participar en aquesta jornada i poder una mica explicar el nostre camp de recerca, que on és un camp molt multidisciplinar on les matemàtiques juguen un paper molt important. Com hem dit, a mi m'agradaria en aquesta xerrada una mica parlar de l'aprenentatge profund, o com es diu, deep learning, que és una part important d'intel·ligència artificial, que és perquè, com s'explica, i després com es pot aplicar per resoldre problemes importants, no? Com per exemple el reconeixement d'aliments i imatges. Si parlem de deep learning, d'aprenentatge automàtic, d'aprenentatge profund, no podem parlar d'intel·ligència, no podem no parlar d'intel·ligència artificial. I què és la intel·ligència artificial? No sé si tothom ho sap, teniu alguna idea. Què és per vosaltres la intel·ligència artificial? Podeu escriure la... Segurament tothom tenim la nostra idea sobre la intel·ligència artificial. I, de fet, la definició surt en el nom de la mateixa paraula, no? I diu que intel·ligència artificial és la ciència i la enginyeria, és a dir, serveix tant per profunditzar i adquirir nous coneixements com per resoldre problemes reals utilitzant ordinadors que poden imitar o poden confondre amb la intel·ligència humana. Això és la definició de la intel·ligència artificial, ho ambigua qui és. I quan ja cada dia ens sorprèn molt i molt la intel·ligència artificial fins on arriba. Avui en dia ja no és cap secret, no és només objectiu dels articles científics, sinó que també trobem amb moltes altres articles a l'internet, als diaris, que la intel·ligència artificial ha arribat molt lluny, i en particular l'aprenentatge automàtic, i en particular l'aprenentatge profund. Avui en dia ja llegim els periòdics que, per exemple, els algoritmes són millors que els éssers humans, són millors que els metges en resoldre problemes com pot ser... com que pot ser, per exemple, detectar predir ictus o predir atacs de cor o trobar càncer en imatges de mamografies o en imatges cerebrals o detectar el melanoma. De fet, avui en dia, fins i tot l'FDA ha aprovat algunes aplicacions que utilitzen aprenentatge profund i que no necessiten una segona opinió. És a dir, per exemple, en aquest cas estem parlant d'una aplicació que és suficientment precisa per detectar retinopaties diabètiques i no necessita un metge per poder comprovar que això és cert. És a dir, la precisió és tan alta. Quan parlem d'intel·ligència artificial, en la intel·ligència artificial tenim molts camps, com tenim l'aprenentatge automàtic o machine learning, estem parlant de pattern recognition, reconeixement de patrons, percepció visual, presa de decisió, robòtica i llenguatge natural. I el machine learning és una part molt important, i el machine learning és justament aquesta part de la intel·ligència artificial que és capaç de convertir l'experiència de les persones en algoritmes. És a dir, de la mateixa forma que nosaltres a un nen li ensenyem què és un gat, què és un gos, de la mateixa forma a nosaltres als algoritmes li ensenyem moltes imatges de què és un
gat que és un gos, i l'algoritme és capaç d'extreure la informació, de construir les regles que li permeten donar una nova imatge de decidir si això és un gat o un gos. Per tant, els algoritmes d'aprenentatge automàtic cada vegada són més importants perquè cada vegada tenim més dades i podem aprendre millor. El segon Elton Mitchell, que es considera un dels pares de l'aprenentatge automàtic, el que diu és que l'aprenentatge automàtic és l'estudi dels algoritmes que permeten construir programes que automàticament milloren a través de l'experiència. És a dir, nosaltres, encara que hem construït un model, ensenyant-li més i més imatges, podem millorar i millorar aquest model. Per tant, aquí podem veure quina és la relació entre la intel·ligència artificial, aprenentatge profund i l'aprenentatge automàtic, i l'aprenentatge profund, que és una part de l'aprenentatge automàtic. Ara anem a focalitzar-nos una mica més en l'aprenentatge automàtic. Quan estem parlant d'aprenentatge automàtic, estem parlant de, en general, tres problemes generals. Un és aprenentatge no supervisat, un altre és aprenentatge supervisat, i el tercer és el cas de reinforcement learning, o l'aprenentatge per reforç. De què estem parlant? En el cas d'aprenentatge supervisat, l'objectiu és construir un model o construir un algoritme que, a partir d'un conjunt de dades i les seves etiquetes, tal que quan aquest model predictiu que hem construït, donada una nova imatge, és capaç d'assignar-li una de les etiquetes predissenyades. És a dir, si jo li ensenyo a l'algoritme moltes imatges de pato i moltes imatges de no pato, ja l'algoritme construirà les regles, determinarà l'hyperspace o construirà la fórmula estadística amb els paràmetres necessaris, tal que donar una nova imatge dirà si és un pato o no és un pato. En el cas de l'aprenentatge no supervisat, en aquest cas no tenim cap etiqueta, no tenim cap informació sobre les nostres dades. En aquest cas, el que volem és extreure una informació sobre les nostres dades. És a dir, podem pensar que agafarem totes les imatges d'un hospital, que són terres i terres, que són milions d'imatges, i voldrem que el mateix algoritme els clusteritzi, detecti alguns grups d'imatges que tinguin alguna cosa en comú. En aquest cas, estem parlant d'aprenentatge no supervisat. En l'aprenentatge no supervisat estem parlant de clusterització, però també estem parlant de detecció d'anomalies, quan nosaltres li hem passat moltes dades i volem saber si hi ha alguna d'aquestes imatges que és molt rara, que no s'assembla de cap altra imatge. Estem parlant també de reducció de dimensionalitat, perquè aquestes imatges o aquestes dades poden tenir milers i milers de característiques, i per tant, com volem transformar aquestes dades en aquest espai tan gran, amb tantes característiques, en un espai més petit on podem visualitzar com són les nostres dades i, a més, buscar, és a dir, accelerar els nostres algoritmes, extreure redundància i fer evitar el soroll i fer els algoritmes més ràpids. I el tercer camp és l'aprenentatge per reforç. En aquest cas, no és ni supervisat ni no supervisat, en el sentit que jo tinc moltes dades, jo tinc alguna informació sobre el meu domini, però aquesta informació no és directa, és implícita, no és explícita. Com podem imaginar-nos? Per exemple, quan jo estic ensenyant a l'algoritme de jugar a escacs, en aquest cas, nosaltres no li podem donar totes les jugades que són d'èxit, però sí que podem donar la informació implícita si l'algoritme està aprenent bé o malament. És a dir, si, per exemple, el jugador va perdent figuretes, significa que no va bé.
Si l'enemic va perdent figuretes, significa que va bé. Per tant, en aquest cas, aquesta informació implícita m'ajuda a aprendre com jugar a escacs. S'utilitza molt en robòtica per ensenyar als robots a moure's, s'utilitza en la medicina per descobrir nous medicaments, etcètera, etcètera. Ara, anem a focalitzar-nos en l'aprenentatge supervisat. En aquest cas, estem parlant d'un problema de classificació. Imaginem que nosaltres tenim totes les nostres dades. Per exemple, imaginem que totes aquestes dades són imatges de mamografies amb càncer versus mamografies sense càncer. I nosaltres el que volem saber, el que volem construir aquest hiperplà que és la regla que em permet, donada una nova mamografia, mapejant on està la mamografia per la part de les imatges sanes o per la part de les imatges amb tumor, poder decidir si la nova imatge presenta un tumor o no. Per tant, en aquest cas, nosaltres tenim un conjunt d'aprenentatge dels quals ja sí que sabem si tenen la etiqueta de tumor o no tumor. Per tant, nosaltres tenim un conjunt d'imatges X1, X2, X3, amb totes les seves característiques, en el seu espai, que pot ser molt gran. I, a més, en aquest conjunt, nosaltres tenim també les etiquetes I1, I2, I3, que signifiquen tumor o no tumor. Per tant, l'objectiu aquí seria construir aquest model predictiu, aquesta funció H, tal que en qualsevol imatge li retorna una etiqueta de tumor o no tumor. Com ho faria? Agafant una nova imatge, mapejant-la en aquest espai, i si està en un costat o un altre, tindrà una etiqueta o una altra. Sí. Per tant, l'algoritme d'aprenentatge consisteix en seleccionar una bona hipòtesi i entrenar-la per resoldre un problema. Anem a una mica il·lustrar-lo. Nosaltres volem aprendre un concepte, no? En aquest concepte necessitem unes dades que ja estan etiquetades. Aquestes dades, per exemple, X o O, és independent, i la etiqueta que pot ser, aquí la diem L, abans la diem Y. Per tant, a partir d'aquestes dades que ja estan etiquetades, nosaltres construïm aquest model, tal que utilitzem, és a dir, entrenem aquest model, no? És a dir, entrenem aquest algoritme, i una vegada ho hem entrenat, aquest és el nostre model predictiu, no? Donada una nova dada, sense que no sabem la seva etiqueta, ens retornarà a la seva etiqueta. Per exemple, imaginem que nosaltres volem entrenar com es manifesta el calci en una imatge de coronària. En aquest cas, podem agafar totes les píxels amb les seves veïndats, i de tots aquests píxels de la seva veïndat extraiem algunes característiques que poden ser intensitat, que poden ser algun tipus de textura, que poden ser un color, que poden ser unes derivades de la imatge, el que sigui, no? Tenim les seves característiques. També el metge s'ha etiquetat en algunes imatges si aquí hi ha calci o no hi ha calci, per exemple. Sí? Per tant, ja sabem que en aquest trosset hi ha un calci i en aquest trosset no hi ha calci. Una vegada ja hem entrenat, nosaltres hem construït aquest model predictiu. Després, donat una nova imatge, agafem a cada píxel la seva veïndat, extraiem les característiques necessàries i després, a partir d'aquestes característiques, que hem dit poden ser derivades de la imatge, que poden ser la intensitat de la imatge, algun tipus de textura, algun altre filtre, no? Després li passem per model predictiu, vale? I al model predictiu li assignarà la probabilitat o la verosimilitud
que sigui una placa classificada. Anem a veure algun exemple. I aquí donarem un exemple molt simple, que és l'algoritme de Winnow. I l'algoritme de Winnow el que fa és, donades les meves dades que estan representades en el seu espai numèric, per exemple, aquí, en aquestes dades, per exemple, poden venir de les dades clíniques de la persona i volem predir si tindrà un atac de cor, no? Per tant, podem tenir la presó la sanguínia, podem tenir saber si fuma o no fuma, podem tenir el puls cardíac, moltes característiques. Què fa l'algoritme de Winnow? L'algoritme de Winnow el que fa és busca un vector de pesos, no? Un W, sí. Okay. Hi ha algun problema? Em dieu. El sent bé? Tot bé. Sí. Doncs anem a buscar aquest vector, no? Que aquest vector que agafa les característiques de totes les dades i el multiplica vector, és a dir, els projecta en aquest espai de presa de decisió, tal que si està a un costat de l'hiperplà, la persona tindrà una alta probabilitat de tenir un atac de cor i si està a l'altre costat no tindrà aquesta probabilitat. Per tant, què fa aquest algoritme? La pregunta aquí és com determina aquests pesos, no? I com aprèn aquest algoritme? Començarem al principi amb uns pesos aleatoris, W, i el que farem és multiplicarem les dades dels que han tingut un atac de cor, els multiplicarem i veurem si multiplicant per aquesta persona, multiplicant les seves característiques per aquests pesos, ens dona un valor que és molt petit, segurament hem de pujar aquestes característiques. Per tant, hem de corregir aquests pesos. I si agafem una persona i per aquesta persona aquesta multiplicació dona un valor massa gran, baixarem aquestes característiques perquè sigui més petit. I així anem fent iterativament, aprenent aquests pesos, fins que els malalts de cor siguin més grans que un umbral i els no malalts de cor, és a dir, els que no han tingut cap incident de cor, donaran un valor més petit que un umbral correcte. Sí? Això és la idea general. I ara la veurem com aquesta idea s'utilitza en l'aprenentatge profund. Abans d'entrar, només vull dir que aquí és la mala notícia que diu és que hi ha un teorema que diu no, que es diu no free lunch theorem i que diu és que encara que hi ha molts classificadors, que nosaltres aquí hem donat idea del Winnow, però hi ha supervector machines, hi ha arbre de decisió, hi ha arbres aleatoris, hi ha moltíssim gradient boosting algorithm, hi ha moltíssims classificadors que pretenen construir aquest model predictiu, però a la pràctica no podem dir que existeix un classificador que és millor per tots els problemes que hi ha al món. Per tant, a la pràctica sí que hem d'anar provant per cada domini, per cada aplicació, qui seria el millor. Ara, i què és el següent pas? Bé, com hem vist, l'algoritme de Winnow és molt, molt simple i és un algoritme lineal, per tant, no podem esperar que podria resoldre problemes tan complicats com, per exemple, detectar el càncer en mamografies. Per tant, avui en dia cada vegada més es parla de xarxes neuronals. Anem a parlar de xarxes neuronals. Suposo que tothom ha sentit de xarxes neuronals, no? Per exemple, el tema del deepfakes, no? És a dir, la setmana passada va sortir un vídeo fals de Zelensky dient que s'està rendint, era un deepfake. I com es fan els deepfakes? Es fan amb una tècnica que es diu
deep learning. Deep learning avui en dia ja està als nostres mòbils, no? És a dir, cada smartphone avui en dia té té algoritmes de deep learning que ens permeten a partir d'una imatge reconèixer, per exemple, hi ha moltes aplicacions que coneixen plantes, en els cotxes automàtics, no? És per tenir un cotxe automàtic al carrer, també hi ha els algoritmes que saben que saben on estan els peatons, on està el carril del carrer, on està el semàfor, reconeixen els senyals de tràfic. Avui en dia, fins i tot, quan anem a comprar una tele a l'FNAC, ja posa teles amb deep learning, no? Perquè utilitzen deep learning per poder millorar la imatge, sabent a partir del contingut de la imatge canviar la tonalitat i canviar les característiques de la imatge per poder tenir un color visualment més agradable, etc. Si anem a veure, per exemple, al Google Scholar, quins són els articles més influents, i en Google Scholar sabem que estan tots els articles de tots els camps científics. L'any 2016, els articles, dels 7 articles més influents, amb més cites que hi ha, veiem que 4 d'aquests van ser de deep learning. I això es va repetir el 2017, 2018, lògicament també hi ha alguns altres, com per exemple l'obesitat en nens, problemes astronòmics, problemes físics, però l'aprenentatge automàtic és, en aquest cas, és el que és un dels camps de la ciència en general que més passió i interès desperta. I anem a veure per què, no? És dir, per què ara? Les xarxes neuronals no existeixen fins ara. Les xarxes neuronals ja existien als anys 70. Però per què ara estem parlant i no als anys 70? Perquè estem en un altre fenomen. Estem en una situació on s'ha donat un nou estat en tota la ciència i la tecnologia. Avui en dia, si parlem d'aprenentatge profund i tot el èxit, no podem entendre-ho si no veiem com depèn de les dades, els recursos computacionals i els models. I quan parlem d'aquestes tres potes, és molt important de veure el context. Avui en dia no podem parlar de xarxes neuronals sense tenir GPUs, és a dir, les targetes gràfiques que comprem als nostres ordinadors que permeten fer càlculs matricials i tensorials que sense aquestes targetes avui en dia no podem fer entrenar una xarxa neuronal. I aquí veiem que els GPUs, de fet, que ens permeten fer-lo, són només els últims 5 anys, no estem parlant de molt lluny. Quan estem parlant de xarxes neuronals, no podem parlar si no podem d'entrenar xarxes neuronals si no tenim dades. Avui en dia tenim moltíssimes dades digitals. De fet, només els últims 2 anys s'han creat 90% de totes les dades digitals que hi ha. Veiem com això creix de forma exponencial. Cada minut es generen 4 milions de vídeos YouTube, 16 milions de missatges de text. Cada dia es creen 15.000 GIFs, parlant, no? Joan estava parlant de GIF, 95 milions de fotos i vídeos es comparteixen en Instagram, 100 milions de gent està utilitzant Instagram per crear i ensenyar les seves històries. Tenim moltíssimes dades. De fet, si aquí veiem en aquest gràfic com ha canviat les xarxes neuronals i la seva precisió, podem veure que en el problema, per exemple, de reconeixement d'imatges, l'any 2010 estaven encara a 30% d'error. I quan van començar a tenir suficientment dades i suficientment recursos computacionals, aquest error humà va baixar
I avui en dia està per sota de l'error humà. És a dir, avui en dia els algoritmes són millors que els éssers humans en reconèixer imatges i moltes més tasques. De fet, jo, si voleu, si teniu curiositat, us recomano el TED Talk de Li Feifei, Feifei Li, que és una de les mares de l'aprenentatge profund. És la directora del laboratori de Stanford i que explica molt bé aquest procés, com d'important ha sigut de crear suficientment dades i models per poder tenir avui en dia les xarxes neuronals. Anem a explicar una mica les bases de les xarxes neuronals. I veiem que anirem a repetir una mica l'algoritme de Wino d'una forma molt més sofisticat. Com hem dit, estem resolent un problema de classificació. Per tant, nosaltres volem que, donat un objecte, per exemple, una imatge, extreure les característiques. A partir d'aquestes característiques esperem tenir una funció que aquesta funció tindrà uns paràmetres i aquesta funció ha de donar o ha de retornar una etiqueta, no? Si és gos o és cap. I com volem aquesta funció F que sigui la millor possible, com sabem si no és bona o no? Per això necessitem tenir les nostres dades d'aprenentatge i anirem sobre les dades d'aprenentatge, mirar la predicció d'aquesta funció i mirarem comparant amb les dades, amb les etiquetes de ground, no? Quantes vegades la nostra funció ha acertat o no. Per sempre quan no acerta, intentarem canviar, com en l'algoritme de Wino, intentarem canviar aquests paràmetres per poder millorar aquesta classificació. I aquest procés anem canviant. Com ho fem? Utilitzant el stochastic gradient descent, és a dir, mirar-se aquest error i fer, és a dir, derivar i canviar, derivar aquesta funció de loss o funció de pèrdua, que mira simplement la diferència entre la predicció i l'etiqueta de veritat, i canviant aquests paràmetres fins que aquest error sigui mínim, no? O fins que aquest error estabilitzi, ja no baixi més. Anem a veure una mica en acció i anem a il·lustrar per què estem parlant de xarxes neuronals. Perquè nosaltres podem mirar-se les nostres xarxes neuronals, que aquí us recordeu que nosaltres tindríem nostra funció de Wino, que multiplica, això seria les meves dades, amb un vector o pot ser amb diversos vectors, no? O amb una matriu. I volem que aquesta ens dona una predicció, no? Que si estigui a un costat de l'hiperplà serà gos i si està a un altre costat sigui gat. Nosaltres el que podem fer és que per poder donar com a input les nostres dades d'input, aquest vector que sigui la meva imatge, és a dir, ara em diu per què el vector, per si és una imatge, no? I una imatge és una matriu. Jo agafaré aquesta imatge i totes les files les concatenaré una darrere l'altra i convertiré aquesta imatge en un vector. Per tant, el que faré és que aquesta imatge, que l'he convertit en un vector, aquest vector ho consideraré com una capa de neurones, és a dir, el primer valor de la imatge passarà a la primera neurona, el segon valor a la segona neurona i etc. I així etc. No? I ara el que faré és, em construiré una altra capa de neurones i connectaré cada neurona amb cada neurona i posaré un pes aquí. Vale? Per tant, si jo miro tot el que entra en aquesta neurona, és totes aquestes neurones multiplicades per un pes. No? Per això, aquí el que entra en aquesta neurona serà la suma de tots els pesos per les dades de l'input. El mateix per la segona neurona, per la tercera neurona, etc. És a dir, jo aquí tindré aquesta multiplicació i com aquí
veiem que Y1 serà la multiplicació de tots peixos per aquestes neurones, la Y2 el mateix, la Y10, l'última, la neurona, seria la multiplicació dels peixos, per l'input, i així, de fet, jo puc representar-me el que entra aquí com una multiplicació d'una matriu, que són els peixos d'aquests arcs, per l'entrada. I per què parlem de profund? Perquè jo puc ara afegir una altra capa i una altra capa i una altra capa. Per tant, el que faré és que en aquest, el que tinc aquí serà la multiplicació d'aquests peixos per el que tinc aquí, que era la multiplicació d'aquests peixos per el que tinc aquí. I així ho puc fer, puc construir les capes que vull, no? De fet, avui en dia una xarxa neuronal normalment té com 150 capes, no? Què vol? Vol que al final l'última capa tingui tantes neurones quantes classes estic buscant o estic aprenent. Tal que quan la senyal màxima és de la primera neurona, significa que la imatge és d'aquesta classe, per exemple, el gat. Quan l'input de la segona neurona és el màxim, significa que la imatge és de la segona classe, etc. Per què estem parlant de xarxes neuronals? Perquè cada una neurona aquí la modelitzarem com una neurona inspirant-se en les neurones naturals. Què farem? La neurona natural té molts dendrites, que quan entra suficientment informació per les dendrites, si aquesta informació és suficientment alt, la neurona s'excita i passa la informació a la resta. Farem el mateix amb les nostres neurones. Farem que quan l'input de cada una neurona és suficientment gran, li passarem a les següents neurones. I si no, la passarem a zero. Per això, això ho podem modelitzar amb una sigmoide o simplement amb una funció relu d'aquest tipus, no? Que seria simplement si el que entra és positiu o passem a les següents neurones i si el que entra és negatiu, ho deixem. El que avui en dia el que hem dit és que cada aquí el que volia fer veure. Fixem que si aquí, per exemple, jo tinc, per exemple, 1.000 neurones i aquí són 1.000 neurones, això significa que aquí, en aquest cas, tindré 1 milió de peixos. I aquí, si tinc 1.000 neurones i 1.000 neurones, tindré un altre milió de peixos. A la pràctica, la complexitat de les xarxes neuronals venen perquè per entrenar, jo he d'entrenar milions i milions de peixos, no? És a dir, les primeres xarxes neuronals tenien a l'ordre de 10 milions de neurones i els últims ja tenen de 100-200 milions de peixos per entrenar. I això significa que entrenar una xarxa neuronal és molt, molt, molt costós. No obstant, estem molt lluny de les xarxes neuronals naturals, on tenim 5 bilions de neurones, molt més que tants. No sé si teniu alguna pregunta. A les CNNs, la matriu de peixos varia a cada nova capa? Correcte. Aquí, encara que he posat el W, no? Tots aquests peixos aquí són diferents, no? I per això tindrem 1 milió més, 1 milió més, 1 milió, seran molts milions de dades per entrenar, de peixos per entrenar. Vale. A la pràctica, hi ha molts models de xarxes neuronals, però sempre és el mateix. Nosaltres tenim un input i després cada una capa està transformant aquesta informació, està transformant aquesta transformació i està transformant. Hi ha certes petites diferències en les operacions que estem fent a cada una de les capes, però són operacions molt simples. La complexitat d'on ve? La complexitat ve perquè nosaltres hem d'entrenar una xarxa que té de 10 milions cap a dalt de neurones per entrenar. I aquí què fem? Estocàstic gradient descent. Jo per entrenar els peixos, per la xarxa, per poder determinar els peixos de l'última capa, aplico el chain rule, no?
és dir, derivo per descens de estocàstic gradient descent, el que fem és derivo l'error i busco el canvi dels peixos que minimitzi l'error que era la diferència entre la predicció i les etiquetes de veritat. Avui en dia aquesta idea s'utilitza pràcticament en moltíssims camps. És difícil de veure en quin camp de la ciència no s'utilitzen les xarxes neuronals. S'utilitzen en internet per buscar i classificar imatges. El Siri, si s'entén, és perquè darrere hi ha xarxes profundes que fan entendre aquest llenguatge. En medicina, per descobrir medicaments, per poder classificar, detectar tumors, fer vídeos, no, de analitzar vídeos i de generar subtítols de forma automàtica, els cotxes automàtics en detecció en biometria per detectar intrusos, per fer reconeixement de cares, etc, etc. De fet, avui en dia ja s'ha demostrat que les xarxes neuronals són millors que les persones en reconeixement d'objectes, en llegir labis, en reconèixer cares, etc, etc. Avui en dia el deep learning, que l'aprenentatge profund, està en el hype cycle, en el top, no, de la màxima, el màxima excitació d'expectativa. Després segurament passarem a la desil·lusió fins que s'arribi a una tecnologia ja madura. Per què com ho utilitzarem nosaltres? Nosaltres vam dir que ho utilitzarem per fer reconeixement de menjar. Per què? Perquè reconeixement de menjar pot ajudar per moltes malalties cròniques, com per exemple l'obesitat. La gent amb obesitat, amb diabetis, amb problemes cardiovasculars, necessiten fer el seguiment del seu menjar i necessiten aquesta gent anar apuntant com què mengen. A la pràctica comencen a apuntar el que mengen, però després s'obliden, no apunten, apunten amb imprecisió, etc. Nosaltres el que vam dir, ja que nosaltres utilitzem el telèfon, ho tenim sempre a la nostra mà, podem fer una imatge i aquesta imatge es pot processar i es pot extreure tota la informació. Podem saber quin és el plat, quins són els ingredients, quin és el volum del plat, quina és la informació nutricional. Ara, per què és un problema difícil? Perquè, com veiem aquí, hi ha moltíssima varietat en els plats, no? Primer, hi ha moltíssims plats, no? És a dir, segons la Wikipedia, tenim més de 200.000 plats bàsics. I quan parlem de plats bàsics, no distinguim entre una pizza quatre estacions i una pizza tropicana. Tots són pizzas. I, per altre costat, veiem que dintre de cada classe hi ha moltíssima variabilitat. Nosaltres utilitzem aprenentatge automàtic no per fer cotxes autònoms, sinó que per analitzar les imatges. I el que hem fet és hem aplicat aquesta informació, aquestes xarxes neuronals, per poder extreure informació. És a dir, a partir d'una imatge feta amb el mòbil, nosaltres som capaços d'extreure fins a 850 diferents plats, extreure els seus ingredients i convertir informació nutricional. I per altre costat, hem fet un quiosc que el que ens permet és evitar les cues, no? És a dir, quan anem al menjador, en lloc d'anar al caixer i que el caixer vagi apuntant tot el que hem agafat, hem fet aquest quiosc que les persones posen aquí a la safata i es reconeix menjar i es converteix en una llista de lo que ha escollit la persona per poder simplificar el procés de pagament. També ho estem aplicant en altres, com per exemple reconèixer si les persones tenen mascaretes o no. Ara, en les xarxes neuronals nosaltres ho hem vist d'una forma, diguem, com la part més inicial, fonamental, però les xarxes són molt versàtils perquè permeten resoldre problemes per construir unes arquitectures molt complexes, simplement utilitzant
moltes capes que estan connectades d'una forma diferent i resoldre problemes complicats. Fins i tot resoldre diversos problemes a la vegada, com per exemple en aquest cas. Quan jo miro una imatge de menjar, aquí quan jo pregunto què és el menjar, de fet pregunto diverses preguntes. Qui és el plat? Quina és la cuina? Quins són els ingredients? Quina és la categoria? Per tant, jo puc fins i tot resoldre diversos problemes dintre del mateix model de les xarxes neuronals. Aquí, bueno, si teniu preguntes, podem profunditzar. O podem utilitzar el que hem comentat abans, el deepfake, és a dir, construir imatges artificials per poder crear més dades per poder entrenar les meves imatges. Vosaltres sou matemàtics i enteneu i sabeu molt bé que quan més paràmetres tinc per aprendre, més grau de llibertat tinc, per tant, necessito més imatges, més dades per poder entrenar la meva xarxa neuronal. Per tant, com assegurar aquest milió de dades que estiguin etiquetades, no? que pertanyen al meu conjunt d'aprenentatge, és el gran repte. Nosaltres aquí estem utilitzant les deep fakes, no? Per crear aquestes imatges falses de menjar per poder entrenar les nostres imatges. Fins i tot volem anar més allà, no només volem crear imatges falses per entrenar, però que volem que les nostres xarxes, a part de classificar el menjar, volem que ens calcular la incertesa d'aquestes classificacions. Per què? Perquè, per exemple, parlem d'un diabètic. Si el meu algoritme s'equivoca i a un nen amb diabetis li va apuntant que tots els Kit Kats són kiwis o són fruites, lògicament l'algoritme li pot fins i tot enganyar, no? I no prendre decisions importants. Un altre tema també obert és com arribar a una xarxa neuronal que sigui capaç de a classificar 100.000 de plats diferents, 100.000 de classes diferents. Això és un problema molt complicat i obert i podem aquí fer bastant aproximació com, per exemple, escalar el problema com, per exemple, tenir unes xarxes que em classifiquin la cuina, no? És a dir, si és una cuina catalana, per tant, jo utilitzaré una altra xarxa que només classifiqui els plats catalans, no? I no tenir un classificador molt gran que classifiqui 100.000 de classes diferents. Si teniu curiositat, podeu anar a logmir.es/demo i aquí podeu jugar a veure com es classifiquen les imatges. Hi ha 100.000 imatges que estan posades allà. Podeu escollir una imatge i podeu veure com funciona l'algoritme en temps real. Com ho hem aplicat per anar tancant? Ho hem aplicat en diversos projectes nacionals i europeus. Per exemple, en aquest projecte ho hem aplicat aquest algoritme per construir una app per pacients amb trasplant de ronyó. Perquè aquest pacient, la dieta abans i després del trasplant de l'operació és molt important per minimitzar el risc de rebutjar el nou òrgan. Ho hem aplicat en un altre projecte europeu per poder donar feedback, donar recomanacions per gent gran, perquè la gent gran el que fa és té problemes de malnutrició, que sempre menja el mateix i, per tant, perd alguns minerals importants. Ho hem aplicat en un altre projecte per diabètics. Ho hem aplicat també en un altre, que és Green Habit, que és un serious game, que és un joc seriós per poder ensenyar a la gent menjar millor i millorar el seu estat de salut. Per tant, per anar acabant, podem dir que l'aprenentatge automàtic és un camp de la intel·ligència artificial que avui en dia
és part de la nostra vida, que està resolvent problemes molt importants, tant de problemes d'aprenentatge no supervisat com clusterització, però aprenentatge supervisat com la classificació o aprenentatge per reforç. I aquí les xarxes neuronals estan pràcticament canviant la nostra vida, resolvent problemes que fa 10 anys eren completament impossibles. I nosaltres ho estem aplicant per poder ajudar a la gent a millorar els seus hàbits alimentaris o justament creant tecnologia per poder extreure informació nutricional a partir d'imatges i convertir-la en informació útil per a les persones. Ara, no podem evitar l'ús de l'aprenentatge automàtic i aprenentatge profund a la vida real, però això per si crea nous problemes o noves preguntes. Com és l'ètica? No? Quina és la relació entre aprenentatge profund i l'ètica? Quan nosaltres parlem de deepfake, no? I estem utilitzant per crear menjar artificial, en aquest cas no és crític, de fet, ningú estem enganyant, només els nostres algoritmes, però quan estem creant imatges i vídeos de persones que poden avui en dia parlar, diguem, en aquests vídeos parlen, que mai han dit, això crea uns problemes ètics molt importants. Crea problemes de seguretat. Què passa si el poble ucraïnès es creu el vídeo de Zelensky? Creen problemes de democràcia, de transparència, de justícia i molt més. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a tu, Pètia, per aquesta xerrada tan entrenadora i tan amena. Realment ja es veu que al darrere hi ha un munt de coses molt complicades i que s'ha explicat una mica per sobre, però que evidentment podríem fer tota una sessió amb aquest tema només, un tema molt cridaner, el de l'aprenentatge profund, interessantíssim, i t'agraïm moltíssim que hagis fet una xerrada tan amena i tan entenedora